Bon dia de nou, aquest és el quart vídeo del Prison Architect i com esteu veient torno a començar la partida, no fos cas continuo una partida entre un vídeo i un altre. Ara mateix, espera, sentireu camions de fons que li queden molt bé a aquest joc. Uh, aquesta vegada sabem millor com funciona i començarem fent això i això aquests dos semblen els més fàcils. Això és per començar amb més diners i per tant començar més engegats. Què necessito per començar la partida? Una entrada. Aleshores necessitarem un lloc d'oficines. No sé, tinc ni idea de quantes oficines caldrien. Suposo que farem lloc per 4 oficines i a veure què passa. 4 oficines serien 4 metres 4 metres per 4 metres una oficina més 2 metres de passadís més 3 metres de... posa-li 12. Que gros. 4 metres més 2 metres són 6. 10 per 4 oficines serien 12 més 2 de les parets de fora 14 i 4 oficines són 3, 14, 17, 20. Que sí, que hagi de ser. Què més necessitem? Posarem aquí sota com abans l'energia i l'aigua. Després farem un espai aquí per la holding cell. Holding cell, shower, 1, 2, no, 1, 2, 3, 4. Vale, aquí cabrà. Sí que cabrà. Farem la cantina així. Quinze hauria de ser prou gran. Aquí ens faltarà allà, ens faltarà kitchen aquí, cantin, 2 guàrdies, 2 xefs. Va. Amb això hauríem de poder començar. Aquest aquí ja ha passat de gran, però ja entenc que més no dona. Això és una cortina. Potser podríem fer-li un bloc de...
Entrades. Entrades. Això d'aquí... Haurem de fer una cosa. Després portes tot arreu. És normal que canviar-les per altre tipus de pot. A veure si funciona. Aquí la moto. Aquí hem quedat que voldré fer 4 de feia així? Què passarà? Em falta turno. Perfecte. Portes. No podem porta d'aquesta gent s'estressa d'una manera bastant considerable. En el aquí. Vull. Quan entrem en una oficina... Que m'acceptis en aquestes 4 coses. I mentrestant aquí... aigua i power. I un capacitador. Aquí. I això. Aquest tio s'ha quedat aquí. Va, sí que ja està. Aquí volíem... Uop. Ah, no. Mentrestant... Anava a provar la... A veure si cola. Tenim una oficina. Entrarem en bar. Si no, ara...
Mm. Però el que no tinc són guardes. Ara a veure si... A veure si ho dic cel. No està included. Per què no està inclòs? A veure. No passa res. Però és la meva guarrada immensa. A veure, tenim això. Aquí hauríem de posar la porta. A veure, això... Això... Això ho col·loquem després. Mentrestant només fem espai. Bueno, després. Ho fem ara. Taula per servir.
no és fàcil. Ponen aquí les coses en ordre. Les millors aquestes. I ara ja me'n recordo que posaria en el vídeo em fa això. I ja l'ampliarem si fa falta. I no serem cutres. Quan això estigui ens podrem fer la segona tasca. Que siga fent. Una oficina no costa res. Si l'oficina...
veritat. Sí. Vale, què més podem fer? Crec que farem això, que era molt guarra el que teníem abans. Primer que fer això. Doncs ara quan acabi això escriu aquí. Quan acabem a l'Administration Center començarem això, que seria l'interessant. Aquí no res. Bien. Avui estem aconseguint això. Necessito, però ja. Tem aqui um bloco de... Um bom bloco. I l'ampliarem si cal. Farem el bloc gros. Farem el bloc gros.
En la valla. Amigo. Ben fet. Era 3 pavos. Espera. Sí, está. De fer una oficina. Té aquest cop l'he trobat ràpid. Mira. Hem de ficar un foreman. Guai. Com es treu això? Demonios. La mano. Ah, que sí que puc anar. Ja és... A veure... Ui. Aquí no.
Demà dissenyar tot sencer. Produce d'arcoiris. Sí que fàcil. 8, 9, 10, 12, 13, 14. Que fàcil. A veure. Aquí hem quedat, necessitarem un espai més i aquí tenim un passadís. Aleshores, això també serà passadís, serà 2 i un 3. Planificació. Ep. Us quedéssiu tancats un altre cop, que us conec. La resta estava bé. Això està fet. Això de contractar un foreman. I tenim un foreman. I ara comença això. I el tema de janitors. Vale, perfecte. No és important ara mateix. I si faig una que és tira això. I el tornaré a posar. Segur que no. Me falta un suspiro. Bueno, tercer no farà mal. Com ho tenim això? Vale.
significat, perquè l'has fet amb el cul. Espai mort. Tenint en compte la importància, crec que hauríem de fer un tutorial específic de portes. I canviar la icona aquesta aquí baix. Tampoc em deixaria. Encara no hi ha passat ningú i això està guarríssim. Guarríssim. M'han donat $10. Va, anem a tancar. Això ja està. Tanquem-ho tot que no quedi res. Sí, que ara aquí m'arriben 8 presoners més. Bé...
Què, ho veieu acabat, això? Hòstia, quasi m'ha quedat el logo de la companyia i tot. Em falten dos. Això, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Va, esperem que arribi. Esperem que arribi perquè ara mateix serà divertit de... lavabos. No sé què és. Betty Toilet. Del llit hauria d'estar marcat. Aquí. No, el tema de fer les petites ja ho he aconseguit, I el meu achievement de... inhumà. Completa i absolutament inhumà. I la O? Tot arreu. Sí. Bueno, tenim un presoner que ha pillat catxos. Com que no tenim metge, es farà por. Estarem tot el dia, no sé si es pugui seleccionar des d'una, cosa que no es pot.
Obrim portes. Sí, les portes. Vale. Aigua. També ho puc fer. Aquí som. Bueno. Oh, se m'escapa un. Aquests perons, espero que sigui perquè està guardat. Què feu, tractar els presoners quan estan totes les portes obertes? Encara no hi ha aigua. Ah, sí. Venga, yo se supone que vamos con plata. Crec. Sé com de gran.
Se va calvar. Freno. Freno sí que sí lo que yo sé. Llover. Random totalmente. Ja, nice. Podria o... Necessito una entrada. Móvil per diners no serà.
Sí, sí. Tac punch, no? Vull dir, cabrón. La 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 la. Pues sang. Va, Pepe, el psicòleg, no fos cas. Apa. No sé vosaltres, jo Medicabar aquí no veig. El que sí que veig... Per és una infermeria que l'he vist abans. Aquí. Aquestes veus que em cauen malament les trec. Yeah. Tot allò. Per aquí està fum, una... tot aquí. Has passat un... Ula.
Però una porta normale. Porta. Permanent. ¿Alguna cosa més que tingui pinta d'infermeria aquí? No. Visitation room. Pobre treballador. Ah, no. Vol dir que ja la tinc. Dels treballadors. On van els treballadors? Resulta. Stuff. Common from the view.
Va, anem a posar llums. Dale. Aquí. Vamos, si... Si arriba 8 tíos cada día, los cuales no me arriban. Mira, yo no tengo que decir. ¿Qué te pinta ese es difícil? Ara, com a mínim, ara sí que dona la sensació de que va lleugerament bé tot.
està fet. L'objectiu que tenia aquí que acaba de fer que la gent que els empleats estiguin descansats ja està fet. Fem aquests dos i jo crec que podem parar per avui. La megapresó amb overbooking, un fulló d'overbooking. Però té bona pinta. Més o menys estem entenent. Es pot més o menys s'entén el que s'ha de fer. En educació es pot tenir around 20 school beds. Aquí necessitem més oficines. Suposo que podríem ampliar això. Sí, que ha de parar. Però no. Patrols. I això també. Però llegim això. Sí, en seguretat. Està bé. Vale, era una altra cosa. Porto un rato dient que tancaré i no tanco. Per tant, deixem això. Això s'hauria d'ampliar des d'allà. Crec que en algun moment hauria de fer una altra. Una altra dutxa més gran perquè tanta gent estan tots guardes. No haurien de dutxar-se.
No es importante. Va. Aquest cop guardarem primera cosa funcional. Va, amb aquest super llarg vídeo jo crec que ja seria hora d'anar tancant i ens veiem el proper dia. No us avorriré.